La meva recerca ha consistit en estudiar el procés d'implementació de dos models de cures aquí a Espanya, que són cures centrades en el desenvolupament i el model NIDCAP. Cures centrades en el desenvolupament del neonat i la família consisteix en portar a cabo una sèrie de procediments, de mesures, per poder imitar l'entorn on està situat el neonat preterme, que normalment acostuma a ser o bé la incubadora o pell en pell amb la seva mare, el seu pare, el que seria l'úter matern. Dintre de l'úter el nadó està en flexió de línia mitja, està sent una sèrie d'estímuls, com pot ser l'olor de la mare, el batec del cor, la seva veu, que fora, al néixer prematurament, s'ho rep de manera diferent. NIDCAP consisteix en crear un pla de cures individualitzat en aquell moment concret de la seva vida, és a dir, en funció del seu estat de maduració, l'especialista NIDCAP, que és un especialista en neurodesenvolupament, interpreta com està aquell nadó a nivell de maduració cerebral i crea una sèrie de recomanacions per a tots els professionals sanitaris que el porten. Llavors, jo he estudiat la implementació d'aquests models aquí a Espanya amb l'objectiu principal de poder, en primer lloc, conèixer com estem i, en segon lloc, poder servir a mode d'exemple a altres unitats neonatals que ho vulguin implementar. Penso que el més important de la meva recerca és animar i poder transmetre, fer transferència d'això i que les institucions sanitàries i organismes que tinguin peu a fer-ho puguin fomentar la implementació a altres unitats de neonatologia d'Espanya.